El compte enrere ha començat per a més de 4.000 estudiants de les Illes i es nota a les biblioteques. Alguns prefereixen silenci i concentració i d'altres estudiar en grup. I jo, per exemple, me serveix molt, per exemple, matemàtiques, que em va molt bé tenir una companya que m'estigui explicant un poc els temes. Per a ells, la Biblioteca Municipal de Ciutadella, habilitat des d'avui fins al dia 11 de juny, que comencen els exàmens d'accés a la universitat, una sala per estudiar en grup. Sala perquè ells, un moment donat, si es volen comentar alguna cosa, si volen xerrar, tenen una pissarra també, bueno, que fugi una miqueta del que és el silenci més total que hi ha d'haver a la biblioteca. Aquest espai estarà disponible de 9:30 a 1:30 els matins i de 4 a 8 els capvespres. Si venim aquí gent de la mateixa especialitat, doncs ens va molt bé tenir una pissarra i tal per fer doncs, preguntes o problemes que tinguem tots. Tenir una sala així m'ha molt bé, sobretot això que me solen també demanar dubtes a vegades les companyes i tal de matemàtiques, així també t'hi puc ajudar a elles sense molestar l'altra gent, que també me sap greu a vegades. A Menorca són uns 500 els estudiants que faran enguany les proves d'accés a la universitat.